Crec que tots estaran d'acord amb mi que teníem moltes ganes que acabés aquest maleït 2020 i rebre amb esperança aquest 2021, tot esperant que puguem recuperar el que ens vàrem perdre. Benvinguts a Sons a Cau d'Orella, on l'havanera i el cant de taverna en són els protagonistes. Dirigeix i presenta Joan Brugués. Hola, què tal, com estan? Com és habitual, el primer programa de l'any va dedicat a fer un repàs en forma d'abecedari del que ha estat el 2020. A diferència d'altres, aquest ha estat difícil de completar. He hagut de mirar altres anys i repetir definicions en les lletres. Ja saben que tot això és sempre des del punt de vista del programa Sons a Cau d'Orella. Si em volen acompanyar a repassar el que va donar de si l'any passat, comencem. Sons a Cau d'Orella, amb Joan Brugués. I la primera paraula és ajornament. Cancel·lació, aplaçament, són paraules que formen part del diccionari que ha propiciat la pandèmia i referent a moltes activitats culturals, entre d'elles les cantades d'havaneres que ho han sofert. Anem amb la lletra B i tenim Barca de Mitjana. Tot i que el grup neix l'any 1994 i comencen els primers assajos, no va ser fins l'any 1995 que debuten a la Festa Major de Premià de Mar a la paret de l'edifici Bellamar. El 2020 celebraven el 20è aniversari del seu debut. Actualment, Barca de Mitjana el formen Joan Botey, Jaume Romaguera, Jaume López i Adam Torres. I escoltarem la cançó que varen dedicar a aquest edifici, a Bellamar, on va ser on ells varen debutar. La lletra i la música és de la família Romaguera, és a dir, de Jaume pare i Jaume fill. Bellamar, l'escoltem? Vinga. Records de no fa gaire, quan tu hi eres Bellamar. Amén, juga dolces passades, tornen sempre amb les onades, de festes i cançons, d'havaneres i d'enrons. Obro els ulls, era un miratge, ni les pedres ni la runa, res no queda, sols la platja, amb la llum del dia que mor. El mar sap, és testimoni, sovint torno a aquest indret. Explicar-ho no sabia, perquè m'hi sento tan atret. Diu la gent que hi ha orenetes de nit volant sobre el mar. Per l'aigua hi ha llumetes que són les del Bellamar. Sota els pilars la sorra fresca, ombra suau, dolça foscor, d'un refugi vora
l'aigua. I al capvespre l'escalfor. El mar sap, és testimoni, sovint torno a aquest indret. Explicar-ho no sabria, perquè m'hi sento tan atret. Diu la gent que hi ha orenetes de nit volant sobre el mar. En l'aigua hi ha llumetes que són les del vell mar. Diu la gent que hi ha orenetes de nit volant sobre el mar. En l'aigua hi ha llumetes que són les del vell mar. Hem escoltat aquest Bella Mar, aquesta cançó dedicada a aquest edifici on va debutar el Barca de Mitjana. Els explico, per als que no sàpiguen de què van aquests abecedaris, és dues definicions de lletres i una cançó. Hem fet la A i la B, hem escoltat una cançó i ara anem per les dues següents lletres, començant per la C i parlarem de cantades. Poques n'hem pogut gaudir. Les de gran format, és a dir, de 2 o més, algunes cancel·lades, com Calella, l'Estartit, l'Escala, Calafell, però altres com Platja d'Aro, Sant Antoni de Calonja o Sant Feliu sí que s'han pogut portar a terme tot seguint el protocol de mesures de seguretat. I amb la lletra D hi tenim discografia. No sé per què, però preveia que aquest 2020 seria un any ple de novetats discogràfiques, però les circumstàncies han tirat enrere o ajornat els projectes. Esperem que els puguem recuperar aquest 2021. I tan sols els diré que tinc constància de 5 treballs publicats. Com els deia, a veure si la cosa es va animant aquest 2021. I d'un treball que en principi havia de sortir aquest 2020, però crec i espero que surti aquest 2021, és el de Son de l'Havana. Escoltarem una cançó de composició pròpia feta pel grup que es diu Somnis de Mar. Preciosa, no se la perdin. S'adormir just quan li deia bona nit. Dorm, vida meva, que el pare et veia. 4 angelets floten al amb bales, nines i fades, canta la son aquesta nit. 4 sirenes van cantar, salten dofins i van jugar. Peixos que volen, grans que tremolen, peixos que s'inflen tot bufant. Canta el peix lluna que no vol pruna i el peix pallasso va ballar. Fugirà l'home del sang que espantat i el dimoni escuat.
nit. La mar festeja el teu dormir. Feliços somnis, bona nit. Somnis de mar, de Son de l'Havana. Esperem poder-el veure en aquest nou treball discogràfic que ja tinc ganes d'escoltar, tinc ganes ja que surti per poder-los presentar aquí en el programa a Sons a Cau d'Orella. Anem per dues lletres més, amb la lletra E, espectacle. Ens tenia acostumats al grup Portbó aquests últims anys als espectacles. L'últim va ser el 2017, juntament amb el Pescadors de l'Escala, i que portava per títol El Cafè de l'Havana. Les Anxovetes han agafat el relleu amb Ondina, un conte musicat i alhora un concert teatralitzat entre diàlegs i cançons, una bona iniciativa de la formació gironina. I amb la lletra F, la Fundació Ernest Morató, malgrat tot, ha pogut portar a terme el tercer cicle de conferències amb la col·laboració de la Biblioteca Municipal de Palafrugell, seguint com no les mesures de seguretat establertes. L'acte de lliurament dels premis 2x4, que eren els del 2019 i es van entregar aquest 2020, i també del 25è aniversari es va fer al febrer, just un mes abans del confinament. I escoltarem del grup Les Anxovetes, que han creat aquest espectacle Ondina, aquest preciós tema que Toni Subirana em va musicar d'un poema de Josep Maria de Sagarra, Des del Llagut o Des del Llagut es veu el poble franc. Des del Llagut es veu el poble franc, ara que el sol hi va de cara. Es veu el poble tot pintat de blanc, ara que el sol no el desempara. I darrere el pujol fet de graons, vestit de vinya retallada i neta. El poble ran de blau, la vinya al fons i el cel un xiscle d'oreneta. Des del Llagut es veu tot petitet. Els mariners són com un cap d'agulla. La campana sospira molt baixet i cada cep sembla una fulla. Poble estirat a vora de la mar, o delicada ratlla fina, que te la menges amb un sol esguard i et cap sencera dintre de la nina. Blanc fistonet damunt del blau marí, esmortuint la gresca i la baralla. Et sento més a prop vist des d'aquí, des del Llagut que balla. Veig a tu i penso en tu només. El blau i el blanc m'han esborrat les penes. Des del Llagut encara t'estimo més i em lligues més les venes. Des del Llagut que té un sí d'atzar, un sí és de recança. Totes les coses vistes des del mar, quina mena de mel i d'enyorança. Hem escoltat aquest Des del Llagut, interpretat per Les Anxovetes. Continuem amb més lletres. Ens anem a la lletra G i tenim la paraula guardó. Continuem amb la Fundació Ernest Morató, ja que en reunió de patrons en forma telemàtica el passat 27 de novembre del 2020 va decidir que els guardons amb el premi 2x4 d'aquell any, és a dir, del que hem passat, el 2020, són la penya Xíndries de Sant Pol de Mar, organitzadora del concurs de composició de maneres que des de el 2020 portarà el nom de Josep Bastons, i el programa de Ràdio L'Escala
Sons a cau d'orella, el que estan escoltant actualment. L'acte de lliurament es farà a l'escala encara amb data per determinar. I amb la lletra H, habanera. A falta d'una definició, per aquesta lletra tiro de la clàssica paraula que aquest 2020 l'hem trobat a faltar, i tot esperant, i tal com els deia, que aquest 2021 tornem a recuperar-la amb tot el seu esplendor. I ja que hem parlat d'aquest concurs de composició d'havaneres, que ja els he explicat que portarà el nom de Josep Bastons, escoltarem la cançó que va ser finalista el 2018. La va escriure Josep Andújar C i la canta juntament amb la Georgina Espolet. El seu títol, La noia del cor de sucre. Somnis que van remant entre les onades, que genollades van a morir als serens sorrals, els cants de nit que dormen al llit d'aigües argentades, gronxen tonades i les xerrades dels navegants. Parlen els mariners d'una vella musa, no hi ha excusa per no viatjar cap al far del nord, cercant l'amor al preuat tresor, la idea confusa, si reina o bruixa per generar tantes emocions. Ella és la noia del cor de sucre, la dama que se n'ocupa dels cors trencats, de mans que arriben per mar intuint la ruta, de nàufrags que entre els llençols viuen atrapats, de dits que van resseguint aquells tatuatges, de cossos nus dormint abraçats, de pàtines de la pell dels virils hostatges, despresos del seu coratge i les vanitats. Marxen amb el record de la silueta, la sirena de pell morena i tendres petons, que despullada deixa els anells sobre la tauleta, i en la quietud de la solitud tanca els finestrons. Ella és la noia del cor de sucre, se n'ocupa dels cors trencats, de mans que arriben per mar intuint la ruta, de nàufrags que entre els llençols viuen atrapats, de dits que van resseguint aquells tatuatges, cossos nus dormint abraçats, de pàtines de la pell dels virils hostatges, despresos del seu coratge i les vanitats. Al port les barques fan un recés fins la tornada dels La noia del cor de sucre, un enregistrament en directe fet per Georgina Espolet, acompanyada de Josep Andújar C, l'autor d'aquesta noia del cor de sucre. Tornem una altra vegada a les lletres i amb la lletra I hi tenim iniciatives i que esperem que no en faltin.
que la temporada que ha de començar per primavera ens emporti, i parlo de cantades, actes, discografia i tot el que està relacionat amb l'havanera i el cant de taverna. Esperem que sigui així. I amb la Jota, jovent, i aquesta vegada també torno a tirar de la clàssica paraula que ja he fet servir en anys anteriors. Em continua preocupant el futur del gènere i què passa per la implicació del jovent, sempre que fem tot el possible perquè el coneguin i a la vegada s'hi interessin. Cal cercar una manera, ja sigui a través dels professors de música de les escoles de primària i també dels professors de les escoles de música. A veure si entre tots ho fem possible, sobretot que al jovent li agradi aquest gènere musical i també s'hi interessi. I escoltarem la balada del Lucas, però amb una versió diferent, una versió que potser s'acostaria més als joves que pas als que els agrada escoltar els temes clàssics. Aquesta vegada ens l'interpreta el grup La Terrasseta de Preixens. A veure si els agrada. Aquesta balada de Lucas amb un altre ritme. No ha estat un ritme de balada, ja hem vist que ha estat un ritme que potser, com els deia, s'acostaria més als joves, o potser també els agradaria escoltar-la a ritme de balada. No ho sé, a veure què ens depara el futur. I anem amb la lletra L, i amb la lletra L, l'agenda. Sempre que puc, aprofito per posar l'article al darrere de la paraula, a l'hora de fer els abecedaris. Aquesta vegada la poso en el seu lloc per parlar de l'agenda de cantades que porta a terme i molt acuradament la Maria José Bultó. Un any més, ja sigui a través de Facebook i de les seves webs, ens ha tingut al corrent de tot el que ha passat en referència a l'activitat del gènere, les que s'han pogut celebrar, ajornar o cancel·lar, i també fotos i vídeos que ella fa o que li fan arribar.
Molt bona feina, Maria José, moltes gràcies i moltes felicitats i espero que per molt d'anys la puguis continuar fent. I de la L a la M. I la M hem d'anar a la paraula mesures. Abans els he parlat de les cantades, algunes cancel·lades i d'altres seguint tota una sèrie de mesures, com podrien ser inscripció prèvia, presa de temperatura i dades a l'entrada, separació de les cadires i sortida esglaonada i, com no, amb la mascareta. Situacions que segurament encara les trobarem aquest any 2021, tot i que esperem que no hi hagin cancel·lacions ni ajornaments. A veure si és possible. Per il·lustrar aquestes dues lletres, escoltarem la cançó Timoner de Ferran, del grup Serra de Marina. L'autor és Albert Cerdà. Aquest tema és del seu nou CD Cop de Timó, enregistrat en directe des del Teatre Plaça de Castelldefels, el 7 de desembre del 2020. És un d'aquests vídeos que grava la Maria José i que ara l'escoltarem. Els hi demano disculpes perquè és un enregistrament fet en directe i sempre les qualitats del so no són tan bones com a estudi, però bé, val la pena destacar la feina, com els deia, que fa la Maria José amb aquestes aportacions que fa dels vídeos. I, com a mostra, diríem un botó, escoltant aquest Timoner de Ferran. Ella ha plegat per mi sol, sempre en saber coses bones. Un cop la pipa i el rol, altres el rol i les dones, fan de pencar el patró i n'han passat per l'esquerra, donant un cor de limó, quan l'engenaves que terra. Timoner, estigues arrenda i no moris la governa. Timoner, estigues arrenda amb la vista que governa. I prou de vinda de gust, l'estressa de barca fina, ja no soc cua de llum, ara soc cap de sardina, perquè em fa moure la barca, la mar embruixa la barca, des que l'han fet caminar, la viuda sempre el barca. Timoner, estigues arrenda, que és la viuda, molt l'experta. Timoner, estigues arrenda, molt passada, nit desperta. Credent la feina l'escrit, perquè l'estada passada, encara que ens hagi fet, tot com una arengada, reduiré per mig món, sempre en sabent coses bones, uns cops la viva i el rom, l'altres el roc i les dones. Timoner, estigues arrenda, amb demanda i en oferta. Timoner, estigues arrenda i no moris la governa. I no moris la governa.
Esteu escoltant Sons a cau d'orella, amb Joan Brugués. Timoner de Ferran, per al grup Serra de Marina, el tema que acabem d'escoltar. I tornem una altra vegada a fer abecedari amb la N, amb la Neus Mar. Ha estat notícia el 2020, entre d'altres coses, pels seus concerts a través de plataformes, Instagram o YouTube, a destacar el que va fer el mes de juny pels casals catalans d'arreu del món i per l'enregistrament del treball Heroïnes, un tribut a 12 dones cantants que han marcat un estil i una època i que formen part de la banda sonora de diverses generacions. Tot això a través d'una campanya de mecenatge. I amb la lletra O, organitzadors. Valgui un reconeixement a tots els organitzadors de cantades del 2020, ja siguin ajuntaments, associacions, particulars, etc. No ho han tingut fàcil, però, malgrat a tot el que els hi han demanat, han pogut tirar endavant. Per ells, el meu agraïment i suposo que també el seu. I per maridar aquestes dues lletres, escoltarem un bolero que porta per títol 20 desengaños, també té un altre títol com és La vida és un sueño, és del cubà Arsenio Rodríguez i ens l'interpretaran la Neus Mar i l'Emilio Sánchez. L'escoltem i, si volen, hasta la ballem. Después que uno vive 20 desengaños, ¿qué importa uno más? Después que conozcas la acción de la vida, no debes llorar. Hay que darse cuenta que todo es mentira, que nada es verdad. Hay que vivir el momento feliz, hay que gozar lo que puedas gozar, porque sacando la cuenta en total, la vida es un sueño y todo se va. La realidad es nacer y morir, porque llenarnos de tanta ansiedad, todo no es más que un eterno sufrir. El mundo está hecho de infelicidad. Después que uno vive de desengaños, ¿qué importa uno más? Después que conozcas la acción de la vida, no debes llorar. Hay que darse cuenta que todo es mentira, que nada es verdad. Hay que vivir el momento feliz, hay que gozar lo que puedas gozar, porque sacando la cuenta en total, la vida es un sueño y todo se va. La realidad es nacer y morir,
¿por qué llenarnos de tanta ansiedad? Todo no es más que un eterno sufrir. El mundo está hecho de infelicidad. De infelicidad. El mundo está hecho De infelicidad. de infelicidad, de infelicidad. A ritme de bolero, amb la Neus Mar i l'Emilio Sánchez amb aquest 20 desengaños o La vida és un sueño. I és el torn ara de la lletra P, amb la paraula podcast. Una de les coses bones que els hi poso per al 2020 és aquesta iniciativa que hem començat un grup d'amics i companys que estem a mitjans de comunicació i a xarxes socials. Cada divendres pugem a YouTube un magazín de mitja hora amb el nom de Sons de Taverna i ho fem possible la Irene López, la Maria José Bultó, l'Anna Maria Ester, en Gerard Carrión, en Lluís Armengol i un servidor, Joan Brugués. Podcast és un arxiu que es grava i es publica de forma periòdica amb l'objectiu de transmetre una sèrie d'informacions o coneixements sobre un tema en concret. I amb la lletra R, Ràdios. Un any més en reservo aquesta lletra per agrair a totes les emissores que programen els sons a cau d'orella i tots els oients que l'escolten. Gràcies per confiar una temporada més amb el programa i que per molt d'anys puguem gaudir de l'havanera i el cant de taverna. I per maridar aquestes dues lletres, els hi proposo escoltar Any Marí, una havanera dels pescadors de l'Escala, que va escriure Quim Mas i dedicada a una de les companyes i amigues que fem aquest podcast i a la vegada també, com no, col·laboradora del programa Sons a cau d'orella, com és Anna Maria Ester. L'escoltem? Vinga. Si jo fos un mariner d'aquells d'abans, de braç fort i cor feliç, i nina riallera, si fos un mariner i avui t'hagués conegut de dalt del pal major, cridaria el teu nom, què en faré de la tendresa que havia guardat per tu? Què en faré? Què en faré? Si jo fos un mariner d'aquells d'abans i perdés el teu encís, si perdés el teu amor, si fos un mariner, tensaria fort la vela i el vent gelant del nord cridaria el teu nom, el teu nom. Què en faré de la tendresa que havia guardat per tu? Què en faré? Què en faré? Si fos un mariner, tensaria fort la vela i el vent gelat del nord cridaria
Any Marí, l'havanera que ens ha interpretat Els pescadors de l'Escala, escrita per Quim Mas i dedicada a l'Anna Maria Ester. La S, la lletra que ens toca, amb la paraula streaming, també una altra que entra en aquest vocabulari de les noves tecnologies. Es refereix a qualsevol contingut de mitjans, ja sigui en viu o gravat, que es pot gaudir a ordinadors i aparells mòbils a través d'internet i en temps real. Aquest sistema, i a través de plataformes com Instagram o YouTube, és amb el que hem pogut gaudir aquest any d'algunes cantades. Està bé comptar amb aquestes plataformes perquè hem pogut continuar gaudint aquest 2020, malgrat tot el que ha passat de l'havanera i el cant de taverna. Ens anem amb la lletra T i tenim temporada. A hores d'ara, tant grups com organitzadors ja hauran fet balanç de com ha anat aquesta temporada. M'atreveixo a dir que per la majoria no massa bé, tot i que alguns, com es diu popularment, han salvat els mobles, però en general hi ha descontent i cal reivindicar que la cultura és segura. I per amenitzar aquestes dues lletres, els hi deixo aquest bolero, que porta per títol Algo Contigo, d'un grup que fa poc s'ha incorporat en aquest món de l'havanera i del cant de taverna. Ells provenen de formacions de ball. El grup es diu Americanos. Els escoltem? Que te diga que me muero por tener algo contigo. Es que no te has dado cuenta de lo mucho que me cuesta ser tu amiga. Ya no puedo acercarme a tu boca sin deseártela de una manera loca. Necesito controlar tu vida, saber quién te besa, quién te abriga. Hace falta que te diga que me muero por tener algo contigo. Es que no te has dado cuenta de lo mucho que me cuesta ser tu amiga. Ya me quedan muy pocos caminos y aunque pueda parecerte un desatino, no quisiera yo morirme sin tener algo contigo. Ya no puedo continuar espiando tu llegada día y noche adivinando. Ya no sé con qué inocente excusa pasar por tu casa. Ya me quedan muy pocos caminos y aunque pueda parecerte un desatino, no quisiera yo morirme sin tener algo contigo, algo contigo, algo contigo. Sons a cau d'orella, amb Joan Brugués. Americanos, com els deia, una formació que s'acaba d'incorporar en aquest món de l'havanera i el cant de taverna, i els hem escoltat amb aquest Algo Contigo, a ritme de bolero. Anem amb la lletra U, i tenim el grup Ultramar, que el 2020 va celebrar el seu aniversari, concretament el 20è. El grup de Núria Berengueres és un grup innovador, dinàmic i creador amb un estil propi caracteritzat principalment per als arranjaments de les cançons, la variació i l'harmonia de les veus. Han enregistrat 3 treballs discogràfics i els actuals components
a part de la Núria Berenguera, són l'Agustí Alonso, en Joan Ramon i en Rafa Pino. I d'aquest grup, de l'Ultramar, me diran, carai, falta una lletra, ara els explico. Escoltarem El mariner i la xiqueta, una composició de Joan Ramon. Un jove amb pressa, camí de la naviera, d'un llarg viatge aquest matí ha arribat. La mar espera a la Barceloneta, el senyor Antonio el seu sou pagarà. A la plaça del Pi, a la font hi ha una noia en busca d'aigua, amb el canti a baixar. Li demana si li deixa fer un trago, els ulls es troben, el destí han canviat. Soc pilot, fill d'Altea, i visc a la mar. A Barcelona, ma mare, mon pare, ultramar. Jo vinc de l'Ametlla, de minyona faig els pares pagesos i també els germans. Nina, quan somrius ves la lluna com ves al mar. Xica, els teus ulls són la meva estrella polar. Mira com el vent gronxa les espigues de blat. Mira, jo veig el balanceig del mar. Un any més navegat d'Argentina a l'Havana i des de Cuba qui sap on anirà. La xica espera amb un fill entre els braços, un fill que no coneix i que vol abraçar. Per fi un dia Montjuïc a la vista, la xica i el seu fill allà el porta esperant i plora el mariner, és el darrer viatge, ja sap que de la mar ja no s'enyorarà. Soc pilot, fill d'Altea, i visc a la mar. A Barcelona, ma mare, mon pare, ultramar. Jo vinc de l'Ametlla, de minyona faig els pares pagesos i també els germans. Nina, quan somrius veig la lluna com ves al mar. Xica, els teus ulls són la meva estrella polar. Mira com el vent gronxa les espigues de blat. Nina, jo veig el balanceig del mar. Nina, quan somrius veig la lluna com ves al mar. Xica, els teus ulls són la meva estrella polar. Mira com el vent gronxa les espigues de blat. Nina, jo veig el balanceig del mar. Nina, quan somrius veig la lluna com ves al mar. Xica,
els teus ulls són la meva estrella polar. Mira com el vent gronxa les espigues de blanc. Mira, jo veig el balanceig de les ones del mar. El mariner i la xiqueta, que el trobem a l'últim treball del grup Ultramar i una composició d'un dels seus components, valgui la redundància, en Joan Ramon. I ara els explico que, pel que fa a la resta de lletres, no he trobat una definició adient, per això els deixo en blanc. Però el que sí tindran són aquestes peces que escoltarem a continuació i que espero que siguin del seu grat. I per començar, els hi presento una novetat. El raper Lil Dami s'acompanya del grup Arjau per forjar aquesta inesperada habanera que s'inclourà en el seu proper disc, Viatge en espiral. Lil Dami reescriu la tradició amb una trencadora història d'amor mediterrània entre dos homes, en una època on les relacions homosexuals eren un absolut tabú. Ramiro és el títol de la cançó i els Arjau han estat els encarregats de posar-hi la música. L'escoltem? Vinga. No és fàcil estimar algú quan han prohibit l'amor. No poder-ho cridar fort que no ho sàpiga ningú. És normal plorar, és part de viure, però quant temps ens portarà tornar a somriure? I si em preguntes què és l'amor, no sé el que dir. La teva mirada diu que sí, però els teus actes diuen que no. Ai, Ramiro, que maca que és la vida. Per lo poc que dura no l'omplim de mentides. Ai, Ramiro, que lletja que és la vida. Però a vegades comptades puc dibuixar un somriure. Com que no puc demostrar tot el que sento, t'he escrit una cançó que diu que fins i tot els falciocs tenen un niu. I si em pregunten diré que no va per tu, que va per la noia que em va deixar mut. Que ja no penso en tu, Ramiro, ja no penso en tu, però sempre et tinc al cap. Ai, Ramiro, que maca que és la vida. Per lo poc que dura no l'omplim de mentides. Ai, Ramiro, que lletja que és la vida. Però a vegades comptades puc dibuixar un somriure. Ai, Ramiro, que maca que és la vida. Per lo poc que dura no l'omplim de mentides. Ai, Ramiro, que lletja que és la vida. Però a vegades comptades puc dibuixar un somriure. I fins aquí aquest primer programa del 2021, en el que he fet un repàs com he pogut d'aquest, punts suspensius, i posin la definició que vulguin, 2020. Els hi desitjo que tinguin un molt bon any amb molta salut. Gràcies per la companyia i atenció i fins la propera. Adéu-siau. Heu escoltat Sons a cau d'orella, una producció de Ràdio a l'Escala per a la xarxa de comunicació local.